Quan comencem a comunicar, un dels reptes més grans és decidir en quin tipus de públic enfocarem els nostres esforços. I és normal perquè quan depenem del boca-orella, de les recomanacions, el més habitual és que ens vinguin persones o empreses, depenent de quin sigui el nostre públic, de molts perfils diferents i amb moltes casuístiques diferents. I quan comencem a comunicar, una de les primeres coses que hem de fer és començar a concretar a qui ens dirigim, el famós client ideal. I moltes vegades pensem, però és que jo no vull limitar el meu negoci a un tipus concret de persona, perquè al final m'estic perdent oportunitats. Però la veritat és que, sobretot en els negocis digitals, el creixement és contraintuïtiu. En aquest episodi parlarem sobre quants clients ideals necessites per comunicar el teu negoci. Hola, com estàs? Jo sóc la Rosa Cols, consultora de comunicació i màrqueting digital, i avui et vull parlar d'un tema que sé que ho preocupa molt, sobretot quan comencem a comunicar. I és el següent. És preguntar-nos quants clients ideals necessito tenir per poder comunicar bé el meu negoci. Aquest episodi, la veritat és que neix dels últims dies de la brúixola digital, el meu acompanyament grupal, perquè diverses persones tenien aquest dubte. Per exemple, em preguntaven com puc comunicar diferents perfils, com ho gestiono un nivell de comunicació, com puc unificar el missatge. I m'agradaria tractar tots aquests temes i també compartir una reflexió amb tu perquè puguis començar a valorar quin és el teu moviment més estratègic. Però abans d'entrar en matèria, deixa'm recordar-te que actualment estan obertes les inscripcions al programa grupal Activa la teva comunicació. Són 5 setmanes durant el juliol on treballarem a fons l'estratègia de comunicació i màrqueting amb només 2 hores a la setmana i, a més en directe amb mi, per poder posar focus i direcció a la teva comunicació. Les places estan limitades a 10 persones perquè també donaré el meu feedback en tots els exercicis, així que si t'interessa, escriu-me per Instagram o envia'm un correu a hola@rosacols.com i t'enviaré tota la informació perquè puguis valorar si vols unir-te al grup. I ara sí, dit això, comencem amb el tema d'avui. Com comentava a la introducció, quan comencem a comunicar, un dels reptes més grans és decidir a quin tipus de públic ens dirigim. I és molt normal que al principi tinguem la sensació que no volem limitar-nos. I és que potser treballes en perfils molt diferents gràcies al boca-orella i a l'hora de comunicar penses, si dic que només treballo amb aquest perfil concret, perdré moltes oportunitats. Però la veritat és que quan volem créixer, la comunicació necessita enfocament. Perquè sí, encara que no t'ho sembli ara, realment les marques que més creixen, les marques que més impacten són les més específiques. I sobretot això passa perquè com més específic ets, més connectes amb el teu públic. Ara bé, abans d'avançar, perquè sé que probablement també hi ha negocis locals que m'escolten, vull fer una distinció molt important entre els negocis locals i els negocis digitals. I és que un negoci local és molt comú tenir diferents tipus de client ideal. És normal, la seva àrea d'actuació al final és molt més reduïda. Per exemple, pot ser o a la comarca o inclús només a la ciutat. Per exemple, ara estic pensant en un centre de psicologia que vaig acompanyar fa temps i que en el seu cas, podia atendre tant a nens com a joves, com a adults, perquè al final el seu mercat estava molt limitat a nivell geogràfic, però en un negoci digital la cosa canvia. I és que per un negoci digital, sobretot quan són unipersonals o amb un equip petit, ja no competeixes amb les persones del teu entorn, sinó que competeixes amb tot el món. I per això aquí és molt, molt important i realment és quan es torna un tema clau tenir una comunicació específica. Perquè, de fet, jo et convido a que pensis en com rebries tu la comunicació des de fora, no? La teva comunicació des de fora. Per exemple, pensa que has de contractar un servei i vols contractar algú desconegut per internet, que no et ve per cap mena de recomanació. Què és el que faries? Triaries algú que fa de tot i que realment no especifica amb quin tipus de negoci treballa? O, pel contrari, treballaries amb algú que parla exactament del que et passa, parla exactament del que sents, parla exactament d'aquests problemes que estàs experimentant tu com a persona? La gran majoria de persones triarien aquesta segona persona perquè se sentirien molt més enteses i amb un compromís molt més gran cap a aquest professional. I no només això, sinó que tu com a professional també és molt més fàcil poder-te especialitzar per poder gestionar millor els teus recursos,
les teves hores, per poder inclús millorar els teus serveis i que es diferenciïn millor, i per tant al final el que et permet centrar-te en un públic molt concret és oferir serveis més concrets i que sobretot funcionin millor perquè puguis tenir més casos d'èxit, i això al final és una roda que es retroalimenta i que, encara que sembli contraintuïtiu, com comentava, quan comences a especificar el públic és molt més fàcil que puguis tenir millors serveis, i com que tens millors serveis tens més casos d'èxit, i com que tens més casos d'èxit pots enfocar la teva comunicació cap a aquests casos d'èxit, i com comentava és aquesta roda que es retroalimenta, i per això jo recomano que et comencis a enfocar en pocs clients ideals, i de fet inclús et diria que t'enfoquis només en un client ideal. Ara bé, què passa si tot i això tu estàs convençut o convençuda que vols treballar amb 2 o més perfils de client? Doncs per descomptat que ho pots fer. Vull dir, aquí no hi ha prohibicions, no hi ha límits, però en aquest cas posa la balança si et compensa, perquè cal tenir en compte algunes implicacions en les quals et trobaràs en el teu dia a dia. La primera implicació és que hauràs de duplicar els teus esforços. Hauràs de fer més contingut específic per a cada públic, hauràs de fer pàgines de venda amb serveis específics per a cada públic, probablement. Hauràs de crear recursos gratuïts específics perquè puguin accedir a la newsletter, i potser fins i tot, com en el cas de clients que acompanyo, que han decidit que tot i això volen tenir 2 públics, potser hauràs de fer 2 newsletters diferents amb enfocaments diferents. En resum, com comentava, hauràs de duplicar els esforços, que realment potser et compensa i llavors endavant. Però és que a més, probablement també et costarà més gestionar la teva agenda, ja que serà més complexa el tenir diferents tipus de clients. De nou, si tu et sents còmode fent-ho, meravellós. Jo crec que pel que he vist acompanyant a persones és que et pot desgastar fàcilment tenir més de 2 públics, perquè al final el que passa és que estàs dispersant el teu focus, et costa crear més impacte i per tant costa més que una persona es decideixi per tu i no per una altra. Però tot i això, disclaimer aquí, això vol dir que no ho puguis fer? Per descomptat que ho pots fer, però sí que et recomano que abans de que prenguis aquesta decisió puguis posar en balanç totes aquestes conseqüències que pots tenir i llavors puguis decidir si realment et val la pena. Una cosa molt típica que veig amb referents i amb persones que ja tenen la comunicació molt ben treballada és que moltes vegades fan això com a segona línia de negoci, però el que primer fan és consolidar una comunicació molt clara per a un públic específic, i llavors quan ja senten que bé, volen canviar o volen obrir-se a un altre públic per explorar altres oportunitats al mercat, llavors és quan comencen a crear aquest segon perfil de client ideal, però no en l'inici. De fet, si estàs tot just començant, et recomano començar amb un sol perfil de client ideal perquè et serà molt més fàcil de gestionar, i al final el màrqueting, la comunicació, és qüestió d'aprendre com funciona, i és molt més fàcil crear una segona línia de comunicació quan ja has après de dominar una, perquè llavors ja hi ha molts paral·lelismes i et serà molt més senzill de gestionar-ho. I dit això, si realment dius, Rosa, no, és que jo vull 2 clients ideals o en vull més de 2, igualment comparteixo amb tu algunes idees perquè et sigui més fàcil treballar la comunicació per a aquests 2 clients. El primer que et diré és que facis l'exercici de clarificar el teu missatge i que a partir d'aquí t'enfoquis a trobar les similituds entre els 2 clients. És probable que hi hagin beneficis o resultats que siguin molt similars. Per tant, a l'hora de, per exemple, vendre els teus serveis, intenta destacar aquests beneficis que puguin cridar l'atenció en els 2 públics. També et recomano que facis servir diferents canals de comunicació per poder segmentar el teu missatge. Això vol dir que, per exemple, puguis tenir 2 xarxes socials, una per un públic i una altra per un altre, i en el cas de que els teus 2 públics estiguin a la mateixa xarxa social i només t'interessi treballar una, doncs en aquest cas que tinguis molt clar quin percentatge de cada contingut enfocaràs a un públic o a un altre, i sobretot, com comentava abans, que aprofitis aquests nexes, aquests punts comuns que hi hagin entre els 2 públics. Bé, ja saps que sóc molt pesada en aquest tema, però utilitza l'email marketing de manera estratègica. És a dir, comença a segmentar els teus contactes i demana a les persones quan se subscriguin si estan més interessats en un tema o un altre, si són d'un perfil
concret o d'un altre perfil, perquè d'aquesta manera et serà molt més fàcil fer missatges que realment ressonin amb aquest públic. I sobretot, jo et recomano que posis molta claredat en a qui et vols dirigir en cada peça de la comunicació. Per exemple, si tens 2 públics, fes un recurs gratuït per a cada públic, perquè al final és una oportunitat perfecta per poder treballar aquest missatge estratègic de manera molt més concreta i rellevant per ells. Al final, la màgia del màrqueting digital és que et permet segmentar molt millor. Però per poder fer això, sobretot abans, has de plantejar-te quina serà la teva estratègia digital i quins seran els missatges que enfocaràs a cada públic. Perquè si no, acabaràs escrivint missatges que no ressonaran ni a un públic ni a un altre. I ja se sap, això ho diuen molt els castellans, quien mucho aprieta, poco abarca, o alguna cosa així, no? Si t'interessa aquest tema, si estàs treballant la teva estratègia de comunicació o sents que necessites treballar-la per tenir clars els fonaments, o, per exemple, ja fa temps que estàs treballant amb la teva estratègia de comunicació, però necessites com fer un revisionat, tornar a repassar quines són les teves bases, que és una cosa que jo recomano fer com a mínim un cop l'any, justament això és el que treballarem en el programa grupal Activa la teva comunicació. És un programa de 5 setmanes amb 5 sessions en directe durant el mes de juliol. En aquest programa, sobretot, ens enfocarem en treballar els 4 pilars bàsics per crear una comunicació clara i estratègica. Parlarem sobre a qui t'adreces, què és el que li ofereixes perquè sigui el més atractiu possible, com li explicaràs, amb quins missatges i per quins canals ho faràs. De manera molt ajustada i adaptada a tu i, a més, després de cada sessió en directe, em podràs enviar els exercicis per poder tenir el meu feedback i per poder crear una estratègia de comunicació que realment et serveixi. A més, serà un grup reduït a màxim 10 persones i les inscripcions les tancaré el dijous 26 de juny. Si vols més informació, et pots apuntar a la newsletter a través de l'enllaç que trobaràs a la descripció d'aquest episodi o escriure'm directament a través d'Instagram o a través del meu correu electrònic. Així que fins aquí l'episodi d'avui. Moltes gràcies per ser aquí una setmana més i ens escoltem la setmana que ve. Una forta abraçada!